Res ja no és com penses, vens i desapareixes, fas un salt endavant i després un pas en fals. Mires i repeteixes aquell dia de desembre, un camí infinit dins una gran espiral. Per què no anem al mar? Encara hi ha ones. Potser en una altra vida vam ser unes altres persones i el cel seguirà allà dalt quan ens girem. Jo encara vull sortir corrent. Per què seguir creure si som línies paral·leles, sense fi on creuar, sense un lloc on començar? Res ja no és com penses, vens i desapareixes, un camí infinit dins una gran espiral. Per què no anem al mar? Encara hi ha ones. Potser en una